Quan pensàvem que ja havíem superat tots els obstacles, ens diuen que arriba una nova llei d'educació i cal d'encaixar més canvis. Però no et preocupes, que això té fàcil solució. Des d'Andana, com a editorial 100% valenciana, et volem ajudar a fer que aquesta adaptació siga agradable i profitosa. Volem fer que valencià siga molt més que una assignatura. Amb el nostre equipàs d'autores i autors, professionals de la didàctica de la llengua i la literatura, com tu, hem preparat nous llibres de text adaptats a la nova llei. Nous manuals amb una metodologia activa i innovadora, amb activitats dinàmiques, entretingudes i molt variades, perquè l'alumnat puga aprendre i alhora fer seua la llengua i també la cultura. Entra en andanaeducació.info i descobreix les noves vies d'ensenyar valencià en l'ESO i el batxillerat. És el moment de fer un canvi, no un recanvi.